Isidoro Álvarez va entrar a l'empresa familiar de 8 anys i la va convertir en referent del sector de la distribució a Espanya i líder dels grans magatzems. L'empresari ha estat el responsable del pla d'expansió del Corte Inglés i de la diversificació en altres línies de negoci com Hipercor, Supercor, Opencor, Esfera, Òptica 2000, Viajes el Corte Inglés, Telecor o una companyia d'assegurances. Al llarg de 25 anys ha estat a la presidència del grup d'empreses i se l'ha considerat un dels grans experts espanyols en la distribució comercial. L'any 1989, Álvarez va succeir el seu oncle, el fundador de l'empresa Ramon Areces, al capdavant del grup El Corte Inglés. Álvarez va inaugurar personalment els dos centres comercials de Palma l'any 1995, uns centres que avui a hora baixa mantenien el seu horari normal. Actualment, el grup El Corte Inglés dona feina a 93.300 treballadors. A l'últim exercici fiscal que van tancar el mes de febrer, el grup va guanyar 174 milions d'euros, un 6,2% més que l'any 2012. Unes xifres positives que el grup aconseguia per primer any des de que va començar la crisi econòmica. L'última aparició pública del màxim directiu del gegant de la distribució va ser el 31 d'agost, coincidint amb la Junta General d'Accionistes del grup. A les 8 del capvespre ha començat la capella ardent en les restes mortals d'Isidoro Álvarez i estarà instal·lada a la Fundació Ramon Areces fins a les 10 del vespre i demà dilluns de 10 del matí fins a les 2 de l'hora baixa.